Isidre. Connexió amb l'estació Sant Isidre d'Adif. Pròxima parada, València Sud. Pròxima parada, Paiporta.
Atenció al buit de l'antena. Atención al hueco de la antena. Correspondència amb les línies 2 i 7. Este tren finalitza el seu trajecte a Castelló.
Cal sol·licitar parada per a baixar. Pròxim baixador, Sant Ramon. Cal sol·licitar parada per a baixar. Pròxima parada, Picassent.
Pròxim baixador o bé cal sol·licitar parada per a baixar. Pròxim baixador és Pioca. Cal sol·licitar parada per a baixar.
parada Font Almaguer. Próxima parada, Alginet.
Gràcies, Marc. Cal sol·licitar parada per a baixar. Próxima parada, Carlet.
sol·licitar parada per a baixar.
Pròxim baixador, Monttortal. Cal sol·licitar parada per a baixar.
Próxima parada, Almería. Próxima parada, Castelló.
Final del trajecte.